ser així, Així, molt bé. Molt bé. Soc Oliver Peña, soc el xef executiu del restaurant Enigma, de l'Albert Adrià, i en aquest cas m'ha tocat representar el mes de la innovació. Per mi la innovació no deixa de ser un retorn a les arrels, és a dir, sense un producte no podem fer res màgic i sense el productor que hi ha darrere tampoc. No he participat mai en un calendari social i la veritat és que des que se'm va plantejar doncs em feia molta il·lusió i avui ho hem fet. Ei, m'ha saludar. Em dic Fermí Puig, soc cuiner. Durant molts anys els cuiners ens hem esforçat per explicar que la cuina és una de les característiques importants de la cultura. De fet, és gairebé la primera. La col·laboració amb qualsevol activitat d'ordre social per part del món de la cuina en el seu conjunt ha sigut sempre ràpida i il·lusionada. Llavors Jo faig veure que jo soc un Andeu Joany, estic al restaurant Pur i és un plaer per mi estar al calendari Mas Albornà. Represento la socialització i jo crec que la cuina ho és, perquè tot passa al voltant d'una taula, les coses bones i les dolentes. Sempre a la taula passen moltes coses. Un plaer. Vale, un moment. Tots preparats. A la part que ens toca el restaurant Isop, que és l'aspecte saludable de la gastronomia i de la cuina, doncs el que recomanaria jo és menjar molt variat, menjar de tot i sobretot amb especial interès per les verdures i les hortalisses i la fruita, que poder és el que menys hi farem atenció. Una, dues... Descansem un moment? La recepta més cap endins? En fem una més així. Sí, molt bé. Hola, sóc Carme Ruscalleda i aquest any participo al calendari de Mas Albornà. Primer de tot, enhorabona per aquesta labor social. I després, gràcies perquè el sector de cuina, el sector gastronòmic, estem encantats de sortir a la foto. Per tant, compteu amb nosaltres i poseu la cuina a la llista de les coses interessants de la vida. Soc l'Oriol Llavina i vinc del restaurant Vilafranquí al Cigador. La qualitat d'un producte és indispensable en la nostra cuina. I qualitat no vol dir car. A vegades les coses costen una mica, les coses de gran qualitat costen una mica més coses. Són no tan bones, però la diferència que a vegades és molt menor. Ah, sí, molt bé, i així surt tot. Els elements. Hola, sóc Carles Gaig i estic en el mes dels sabors. Sense sabors la cuina no existiria. Penso que és el jutge màxim i suprem. És un plaer, ja que és la primera vegada participar en el calendari de Mas Albornà. I participem els cuiners al llarg de l'any en moltes accions com aquesta. Molt bé. Gràcies. Estem aquí al restaurant del Drac de Calella. Soc Raül Balam Ruscalleda, soc el responsable del restaurant El Drac de Calella. És molt important la diversió i el bon rotllo a la cuina, sobretot per treballar, perquè hi treballem moltes hores junts amb molta gent i aquesta manera de la diversió hi ha una manera més agradable de treballar i tota aquesta diversió al final es plasma en el plat.
Hola, sóc el Rafa Penya, del restaurant Gresca de Barcelona. Empreses grans o empreses on cal que tot funcioni com un rellotge. Sense l'equip humà això és impossible i Gresca no és una excepció. Així que per nosaltres és de vital importància qui treballa amb nosaltres, com treballem nosaltres amb ells i que tothom sigui feliç en l'espai de la feina. Això és evident. Hola, sóc l'Ada Parellada i sabeu què? Aquest any, el 2020, sortiré al calendari de Mas Albornà amb molts altres cuiners. Sembla ser que la meva pàgina és la que representa la tradició. Sabeu què és la tradició? És aquelles innovacions que han tingut tant èxit que han vingut per quedar-se. Todo bien. Vale. A veure... Hola, sóc el Marc Ribas, sóc cuiner, surto a la tele de vegades i per això han agafat de Mas Albornà i m'han dit escolta, vine aquí que farem un calendari i unes fotos xules i tot això. I es veu que a cada mes representa alguna característica de la gastronomia. I a mi em diuen, com no, la qualitat. Sense qualitat ja pots tenir molta creativitat i molta art culinària que allò al final doncs, no val res i et foten un 3.